Jo sí que parlaré i jo he demanat disculpes ahir davant i he dit que estàvem disposats a treballar i a solucionar errors, però crec, sincerament, que vostès avui han donat un espectacle lamentable davant del terme. Jo estic totalment avergonyida del que vostès han fet avui i encara no els he escoltat demanar perdó. I independència, sí, som independents del poder executiu, però li dic una cosa, el que no volem és perdre més temps, no podem perdre més temps, vostès ens han fet perdre 20 anys i no és el pitjor és que vostès i en aquestes revisions des que parlava abans van llevar dret a moltes persones que ho van passar molt malament per la seva culpa. I miren, així mateixa es porta, perquè això no s'ha acabat, una petició al president del Parlament Europeu que signen 8 associacions per la dependència, per la discapacitat, per la diversitat funcional, entre elles a Termi. Vostès tindran que donar explicacions algun dia de per què políticament retallaven drets a les persones dependents. 44.000 dependents més que hem tingut que ficar en el sistema perquè vostès no els admitien, perquè vostès es retallaven drets, perquè vostès els tenien a la cua i molta gent estava patint fam. S'enteren o no s'enteren? Això és el que feren. Vostès avui i sempre deurien demanar disculpes per aquest copago confiscatori. Vostès, jo avui li puc ensenyar la signatura de tota esta bancada contra ISA i ILP, que vostès mai recolzaren. La seva signatura, en canvi, estava al costat del decret que la imposava. Moltes gràcies. Gràcies, il·lustre diputada.